Soc la Mar Bosch, escriptora gironina, resident a Vilablareix, i tota aquesta aventura meva de dedicar-me a escriure i a llegir i a continuar escrivint i continuar llegint doncs va començar de molt petiteta per ajudar a entendre una mica el món a la meva germana Geraldine, que té la síndrome de Down i necessitava algun intèrpret perquè li trasladés una mica el missatge de la vida en paraules senzilles. I em vaig veure que la millor manera que entengués algunes coses de què passaven al món doncs era explicant-li a través d'històries que m'inventava, dibuixos que li feia, còmics dibuixats i la cosa gràfica, aquesta voluntat divulgativa que tenia amb ella doncs va anar calant fins que després ja no escrivia per ella, escrivia per mi, després ja no escrivia per mi, escrivia per entretenir els meus familiars i tot va començar així, com un joc que a mi em divertia. I bé, va anar tirant la cosa fins que a l'hora d'estudiar doncs, vaig triar la carrera que en teoria em pertocava, perquè tinc el pare que era gestor i llavors en teoria la nena havia d'anar seguint i va començar a fer dret. I allà m'avorria com una barsopa, perquè només feia que preguntar-me el perquè i l'origen de les lleis, i em vaig adonar que aquell no era el meu lloc i que el lloc on havia de poder continuar fent preguntes era filosofia. I així va ser com vaig canviar de carrera, com ho vaig deixar-ho tot i em vaig posar a estudiar filosofia per poder satisfer una miqueta aquesta voluntat meva, aquesta curiositat sobre els perquès i les seves respostes. I filosofia m'ha servit a mi per professionalitzar una mica tot aquest bagatge cultural que treus a través d'aquests estudis humanístics i evidentment la feina de filòsof no ha sortit perquè tampoc existeix massa en aquests moments i vaig acabar sent escriptora que escrivia i que treballava en altres feines, evidentment, fins que va arribar un punt que amb les novel·les i amb la lectura, amb les conferències i amb tot allò que envolta el món de la literatura, vaig veure que me'n podia sortir, evidentment amb el suport de la meva família i tot plegat, i que era un ofici, i que podia ser un ofici que m'hi podia guanyar la vida. Esclar, volia un salt endavant, un salt a la piscina, i això és el que he fet últimament, i ara puc dir que em dedico plenament a l'escriptura i que l'escriptura és la meva vida a banda dels meus 2 fills i la meva família. Doncs em vaig tirar a la piscina de l'escriptura justament aquest any i justament abans de la crisi del coronavirus. Em vaig fer autònoma, vaig deixar la feina en què estava i va ser un dels pitjors anys per dedicar-se a això, però jo crec que s'ha de fer, encara que el món s'acabi, doncs poder continuar fent el que a tu t'agrada, no? I fer-ho amb tota l'energia que puguis disposar, perquè el que em trobava és que m'agradava molt la meva feina, jo treballava en comunicació, en una entitat social, però em trobava com una mica bipartida, no? En què l'energia que hi dedicava allà, llavors arribava a casa, tenia les criatures, als vespres no podia continuar escrivint com ho feia quan era jove, quan tens tota l'energia col·locada en una sola cosa. I em deia que no estava fent res bé, ni totalment entregada a la meva feina, ni totalment entregada a la meva família, ni totalment entregada amb el que em volia entregar realment, que és amb el que m'identificava, que és amb l'escriptura, no? I fent números i decidint i parlant, perquè tot és un tema estratègic i familiar també, doncs vam decidir de dir va, apostem per tu, dedica-t'hi i fem tot el possible per tirar endavant aquest projecte, perquè és un projecte. I d'aquí va sortir la dona efervescent, de poder acabar dedicant-te completament a escriure i a tirar-lo endavant i a poder acabar de publicar aquesta novel·la. D'aquest haver de compaginar la meva maternitat, la meva faceta professional, amb la meva passió, que és escriure, i arribar a la conclusió que t'has de dedicar a allò que t'apassiona, allò que fas més bé i allò pel qual pot perdurar en tu, no? I que pots oferir el millor de tu. I si això econòmicament pot sostenir part de la família, doncs per què no, no?
la qüestió era dedicar-hi totes les energies i expulsar una bèstia negra que tenim les dones, que es diu la culpa, i ho vaig fer-ho justament escrivint, no? Escrivint sobre aquesta culpa que tenim les dones quan intentem ser lliures fent allò que ens agrada més, no? En el meu cas és escriure, en l'altre cas doncs cada dona té el seu petit univers, no? I la dona efervescent va d'això, és la història que dic no té res a veure amb mi, no? Que és una pobra noia que es queda embarassada, a més de bessons, llavors a l'hora de parir el marit l'abandona, la sogra se li mor i tota la història, però ella se'n surt, ella lluita pel que vol fer i és aquesta la història d'una supervivència, d'algú que s'està desfent en la seva realitat quotidiana, però que es resisteix a tot allò. Que cada novel·la que he escrit, doncs, sí que és veritat que a tall conceptual ha tingut a veure amb algun tipus de faceta que a mi em preocupava o de momentum que havia viscut en algun moment determinat de la vida, no? A l'anterior novel·la, Les generacions espontànies, es tractava el tema del precariat, no? D'aquestes generacions sobradament preparades que surten de la universitat i que llavors es troben davant un desert immens que creix en quant a oportunitats laborals, no? I la protagonista era aquesta mateixa de la dona efervescent, però que es trobava intentant buscar feina i que cada feina era una aventura nova perquè li tocaven feines molt diverses i ella les feia també com podia, no? I a través d'aquest seu currículum doncs, ens anàvem endinsant en com era la identitat d'aquest personatge, no? La reflexió al voltant de què som més enllà del nostre currículum, què som més enllà d'allò que fem, no? I aquesta noia doncs, havia estat des de tanatopràctica, biòloga, investigadora privada i 1000 feines alhora, cadascuna més esperpèntica que l'altra, i al final, doncs, a través d'aquesta gran entrevista de feina que és aquesta novel·la, doncs, se sap si l'agafen, si no, i què n'és de la seva vida. Però no em vaig tenir prou amb això i la vam voler fer continuar perquè es veu que al final no va agradar. No va agradar que aquesta noia es casés, finalment, que claudiqués a la institució del matrimoni, i així m'ho deien alguns lectors del club de lectura, home, ja està bé, no?, perquè l'has fet a casar. I vam dir, bueno, doncs li posarem un matrimoni una mica mal muntat, a veure com s'aguanta tota aquesta estructura i a veure com fa trontollar aquesta protagonista femenina a la institució del matrimoni a través de la seva manera de veure el món, d'aquesta cosmovisió que té l'Eva Botet tan especial, no? I realment el marit desapareix, el sogre també desapareix, vull dir, els homes brillen per la seva absència en aquesta primera part de la dona efervescent, que és la continuació de les generacions espontànies, i la dona es construeix arrel d'aquesta absència, no? I és aquesta reflexió de dir qui ets tu sense tot allò que t'has muntat al teu voltant per sobreviure, no? Qui ets tu? Què és aquesta dona, no? Que és aquesta dona que alhora, no, amb aquesta maternitat primerenca, no, s'ha de donar completament a unes criatures que la necessiten per sobreviure, no? Que necessiten de la seva pròpia entranya per sobreviure. I no és un lament, no és un plany ni és un crit victimista, és una exposició efervescent en aquest sentit, no? Són punts diferents, perspectives completament descol·locades entre elles que van bullint en aquest líquid que és aquesta novel·la, que no té cap mena d'estructura formal, en traducció no és desenllaç, és com una aspirina que va bullint i que el lector va descobrint petites càpsules que ballen entre elles, no? I que va veient diferents bombolletes del que és la maternitat per aquesta noia en concreta, no? Intento no pontificar, no? I intento no donar una visió dulcificada del que és la maternitat, que és el que ens intenten vendre, no? Tu, dona, seràs feliç quan tinguis fills i fagis la teva funció biològica, vital i social, que és perpetuar la societat a través del teu sacrifici, no? I això és contra el qual es revela aquesta protagonista, que no es queixa, sinó que es revela, no? No només es queixa, sinó que es revela. I que
i que li sembla que necessita els homes o que necessita l'home en concret per continuar perpetuant tot això fins que veureu una escena final, que és un sopar en teoria romàntic amb el nou amor de la seva vida que ha trobat, el nou amor romàntic que ha trobat, que en teoria ho lligarà tot, no? I li resoldrà la vida, i ja veurem què passa amb aquest personatge, amb aquest nou home a la vida de l'Eva Botet i amb la seva efervescència en contínua ebullició.